6 d'abril, Dia Mundial de l'Activitat Física, i des de l'Institut Municipal d'Esports i Lleure d'Olot ho han volgut celebrar. Aquest matí han organitzat una caminada i han donat a conèixer els circuits de Ballúgat, el projecte que han dissenyat des del mateix Institut d'Esports. I ho hem fet doncs, donant a conèixer una sèrie de circuits que hem dissenyat des de l'Institut Municipal d'Esports i Lleure. La regidora d'Esports Marroca i representants de l'Hospital d'Olot de l'equip d'atenció primària de la Garrotxa i de la Creu Roja han donat el tret de sortir de la caminada. A continuació doncs, hem fet les rutes, com hem dit la ruta llarga de 4 km i mig i la ruta curta de 3 km, i a l'arribada eh, hem fet un esmorzar saludable. Després de la ruta, el centenar de participants han gaudit d'un esmorzar saludable amb fruites i fruits secs i han rebut un exemplar dels circuits per La jornada ha acabat amb un exercici d'estiraments. A partir del 26 d'abril, la Creu Roja també organitzarà caminades saludables cada dimecres de dos quarts de deu a dos quarts d'onze del matí.